El Viver de Sal és un espai on pots trobar tant mòduls de coworking, un espai de coworking, com també despatxos de diferents capacitats. Aquí s'allotgen empreses del sector de les indústries creatives i culturals, que poden ser des de despatxos d'arquitectes, com dissenyadors gràfics, com altres empreses dintre del marc cultural, també englobant l'educació i també la gestió. En el Viver de Sal donem assessorament a qualsevol tipus de projecte, de qualsevol tipus de sector. L'únic requisit per allotjar-se aquí en aquest espai és ser un projecte que vol arrencar, que vol començar o que faci com a màxim 3 anys que ha començat dintre del sector de les indústries creatives i culturals. De totes maneres, les formacions, les activitats que fem, s'hi pot acollir, pot participar qualsevol emprenedor o comerciant o empresari que vulgui venir.